mínima. Tres barraques situades en un solar de l'avinguda d'Icària es van cremar la matinada de diumenge. El foc no va causar ferits, però va provocar el desallotjament d'11 persones d'origen romanès que van haver de passar la nit en una pensió que els va oferir l'Ajuntament. És el tercer incendi d'aquestes característiques al districte en el darrer mes i mig. L'endemà dels fets, les famílies desallotjades van tornar al solar amb la intenció de quedar-s'hi. La Guàrdia Urbana, però, els va tornar a fer fora perquè els tècnics municipals han d'analitzar l'estructura de l'únic espai habitable del solar.